Gracias, Carles. El eurodiputado de Unión, Francesc Gambús, busca que la Unión Europea es posicione contraria al Pla de Conca de l'Ebre. Gambús va registrar ahir diverses preguntes per forçar que Brussel·les aplique les sancions corresponents a l'estat espanyol per reiterats incompliments, segons va afirmar, de la directiva Marc de l'Aigua. L'anunci es va produir just quan la plataforma en defensa de l'Ebre va fer públic que ja s'ha iniciat la redacció de la denúncia que el col·lectiu vol interposar davant el Tribunal Suprem per reivindicar el cabal ecològic del Delta.